Jo vaig començar estudiant un doble grau d'Enginyeria Elèctrica i Electrònica Industrial i Automàtica a la Universitat Rovira i Virgili. I després de fer aquests estudis em vaig dedicar a fer el màster de Tecnologies del Vehicle Elèctric. Ja des de petit tenia clar que volia treballar en una empresa relacionada amb el món de l'automoció. I vaig pensar que IDIADA seria una bona empresa, ja que és molt gran a nivell internacional i està plena d'oportunitats per créixer professionalment. Gràcies al màster vaig poder entrar a fer les pràctiques a IDIADA i després de fer aquestes pràctiques em va agradar la feina i em van contractar. Actualment estic fent assajos per validar les diferents bateries dels vehicles elèctrics que sortiran al mercat. Aquest màster, tal com a mi, també et pot ajudar a trobar feina, relacionada sobretot amb els vehicles elèctrics, ja que aquestes empreses són empreses amb un gran futur i ja que els vehicles elèctrics estan destinats a substituir tots els vehicles de combustió. Concretament, a més, les bateries elèctriques d'aquests cotxes tenen molt marge de millora, ja que encara queda millorar molt l'autonomia, reduir pesos i reduir costos del vehicle elèctric. A mi m'agrada molt el meu lloc de treball, ja que estem treballant amb tecnologies que encara no han sortit al mercat i que poden ajudar a desenvolupar els vehicles elèctrics. Actualment estem fent assajos, carregant i descarregant bateries per calcular els seus paràmetres. I després també tenim uns altres assajos, que són assajos abusius, on fem que les bateries treballin fora dels seus límits de seguretat i d'aquesta manera veiem com es comporten. Els coneixements obtinguts durant el màster m'han sigut de molta ajuda per afrontar els reptes que es presenten el dia a dia a la feina. Especialment em va agradar a mi la pràctica on vam muntar un convertidor, que és un dels elements més importants del vehicle elèctric. Concretament, vam dissenyar el convertidor calculant tots els seus paràmetres, muntant cada un dels seus components a la placa i després vam comprovar que funcionés correctament simulant la bateria i un motor elèctric.